Una papallona blanca que ha caigut a l'aigua i no pot sortir. La traiem de l'aigua. Al cap d'una estona se li han eixugat les ales i se'n va volant. Veiem el lloc amb la llum del sol i les ombres i els colors. A la tarda, sense sol, el lloc ha canviat del tot. Un tritó petit i a la tarda un tritó gros. Traiem el llum del fons del riu. Els capgrossos van tots al tros que ha quedat amb el verd de les algues. Saber quina és la línia on arribava l'aigua ahir a la tarda. Al matí hi ha uns insectes i a la tarda uns altres. Una libèl·lula que s'aixugava les ales per una branca. Ens l'hem posat a la mà. Els capgrossos posats al fons fan constel·lacions que van canviant de dibuix. Avui ha caigut una altra papallona al riu i no l'hem poguda salvar. La mare l'ha fet una tomba. Veus això blanc? És una gata.